Bon dia. A continuació, us ensenyarem a fer una massa que serà com una plastilina casolana per a que pugueu jugar a incrustar els objectes o materials que vulgueu que tingueu per casa aquests dies. Els ingredients són sal, farina, jo tenia de força, és la que tenia per casa, aigua, i aquests materials són els que he preparat per a incrustar diferents pastes i petxines. Si teniu bastonets, doncs bastonets, el que tingueu. Agafeu un pot que us serveixi per mesurar, que és amb el que farem tota la barreja, o sigui, les mesures, perdó. Aquí hi ha la sal, i és un pot de sal, una altra mesura de farina i una mesura d'aigua. I ara es tracta d'amassar fins que surti una pasta homogènia. Us quedarà una massa com aquesta, una bola que primer sembla enganxifosa, però després, un cop us renteu les mans, ja no ho és. Llavors podeu fer, si voleu fer més massa, doncs fiqueu més volum, òbviament. I si no, podeu també inclús partir aquesta bola en diverses trossets i afegir-hi colorant alimentari per si els voleu canviar el color, el que vosaltres vulgueu. Llavors, a l'hora de jugar, els hi podeu deixar per fer empremtes, o els hi podeu deixar aquests diferents materials, com aquí hem deixat, macarrons perquè puguin incrustar, diferents tipus de pasta, o bé petxines perquè facin empremtes o perquè les incrustin. Espero que us hagi agradat.